Lluís, adéu. Surto per fer el viatge cap a Itaca. Els catalans esteu tots desolats, és clar que sí. Sé que ploreu per ma retirada. Ara què escoltareu si el Serrat no s'aguanta? I ara què pensareu sense el meu lideratge? Més lluny, vés-te'n molt més lluny i no vuelvas más a tocar la pera. Me ho faces? Si no, pronto nos verás ante un tribunal denunciando. Heu vist a la Laura? En la calle manifestando. ¡Hala! Un panjarquista menos, el Yach. Pero, Girito, ¿qué te pasa, Girito? ¿Qué te pasa? Y a mí me gusta, Chuchaz. José, pues no se lo digas a José Mari o a Jiménez Los Santos, no se lo digas. Prométeme que no se lo dirás, tranquilo, que si no me hunde. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Chuis, te enchorarem, sí, te enchorarem, sí, molt. Tranquilo, hostia, tío, vale.